Anem a veure com podem calcular els imports d'una manera en què si tenim diferents tarifes d'import, com podria ser en el cas del bus, en funció de si tenim targeta ciutadana ens costa 0,80, el d'anar, si som menors de 16 anys ens costa 0,30 i una persona que no té targeta ciutadana li costa 1,50. D'acord? Està aquí bé? Sí, molt bé. Vale. Ara m'encarregaré això, perquè no ho vegeu. D'acord? Vale. El d'anar, per favor. Vinga. Per tant, simplement, si jo ara vull calcular l'import que me costen els 8 viatges a 0,80, què faig? Aplico una fórmula, no? Simplement selecciono el 0,80, li aplico el producte i per quant de viatges. Ok, molt bé, ho hem fet bé, 6,40, d'acord? Si jo som una persona que té la targeta ciutadana, el mes de novembre faré 8 viatges i hauré de boquinar 6,40. Ok, d'acord. La pregunta quina és? Puc fer un copia i enganxa d'aquesta fórmula perquè utilitzi 0,3. Si faig això, què me passa? Oh, no me funciona. Per què? Qualcú m'ho podria dir? Perquè, com funcionen les fórmules? Inés, escolta'm, no vagis tant i escolta. Vale. Com funcionen les fórmules? Volen recordar? Què faig? Aquí, posicions relatives. Què diu? Cerca la cel·la que està una posició a l'esquerra, que és el 8. D'acord? Faig un botet. I llavors diu, i cerca l'altra cel·la que està a 2 botets a l'esquerra. D'acord? I multiplica-les. Això faig, no? Posicions relatives. Fins aquí bé? Lisbeth? M'escuchas o...? Vale. Si copia aquesta fórmula, què fa? Lo mateix. Quins dos valors, o quines dues cel·les multiplicava? La que estava a l'esquerra, un botet, no? I 2 botets. D'acord, si jo faig doble clic, veus quines se me marquen? Aquestes dues, que passa que a la fila 35, concretament a la columna C35, no hi ha cap valor, per tant, 0,3 per 0, 0. Ok, entesos. I me passa igualment si copio i enganx aquí baix. D'acord? Entesos? Vale. Per tant, aquí que m'interessa fer referències absolutes. Què vol dir? Apuntar concretament a una cel·la, independentment de si me moc. D'acord? Perquè jo vull operar sempre amb aquest 8. Independentment de si me moc per avall, sempre vull treballar amb aquest 8. D'acord que si jo faig 8, 8, funciona. D'acord? Però què passa? Que si tingués 100 tarifes, hauria d'utilitzar 8, 8, 8, 8. I simplement a mi m'interessa que només que s'utilitzi una vegada allò funcioni. D'acord? Com se fa? Molt senzill. Simplement a la fórmula li direm quina és la cel·la que és a pinyó fixo, aquí, quina és? El 8, que està situada en la coordenada? C34. Pues com se farà? Aquí posarem un símbol dòlar i aquí posarem un símbol dòlar. Intro, d'acord, he arreglat la cel·la mare, el bessó, i ara arrossec. Entonces, què ha passat aquí? Si verificeu, aquí ara la fórmula, si me'n vaig aquí, on està apuntant? Aquí dalt, perquè li dic que és fixa. I si me'n vaig en aquesta fórmula, està apuntant aquí dalt perquè és fixa. Ok. Entesos com funcionen posicions relatives, posicions absolutes. Vale. Ara què vull? Ara vull que en el vostre mes, d'acord, que tots teniu un únic preu, que sí? En principi només havien xerrat d'un preu, però anem a suposar que tenim tarifes, que és la realitat. Tenim en funció de cadascú, si disposa de targeta, si és menor a 1.000 històries, o si ets jubilat, supos que també no sé si paguen o no paguen. Vale? Els preus són uns altres. D'acord, per tant, vull que creem
aquestes tarifes i vull que l'import se calculi com jo ho he fet. I aquí ja que he fet, simplement faig una suma de les tres per si vull comprovar a grosso modo si està funcionant o no. Vale. Entesos. Ha quedat clar això del dòlar? Què vol dir això? A veure, una pregunta ara. Si jo faig, vale, jo m'encarrec això. Ok? Si faig és copiar... mal. Vale. Sí, encara anirà bé. Si faig aquest copiar d'aquestes tres, allà de sa funcionarà. Creus? Si jo ara faig això, el duc aquí, funcionarà. Qui és que ha dit sí? Molt bé. Funciona. Per què? Perquè si verificeu, estic jugant en la mateixa estructura. Aquí, un botet aquí, a l'esquerra, i un botet a l'esquerra. D'acord? Aquí, un botet a l'esquerra i a dalt, perquè aquesta va a pinyó fitxo, i dos botets a l'esquerra. Ok. Bona observació, així m'agrada, molt bé, però no hauria de donar el mateix. Està malament, així m'agrada, que estiguem atents. Vale, per tant, ara jo revisaré perquè està malament. Quin és el problema? Bueno, no sé quin és el problema, però bueno, ara ho revisaré. Vale, aquí hi ha el problema, muy bien. Aquest problema, per què? Vale. A veure si ho enteneu en això. Això no ho volia fer, perquè sé que es complica un poc massa, però anem a veure si ho enteneu. Vale. Ara modificaré aquesta fórmula perquè funcioni això que he fet. A l'altre. Vale. Per tant, el d'anar. Per tant, el truco, quin és el truco? Deixa'm pensar un poc. Realment, si jo copio això i el vaig enganxant de columnes, no? Vaig enganxant de columnes, quines... No triomfarem perquè ho he fet malament, vull dir, no passa res, ja. Vale, ho deixem aquí no, perquè ara vos complicaré massa i no ho entendreu. Vale, vull que faceu el que vos he dit. Vale, vull que intenteu fer en Somera 2 aplicar les tarifes i calcular l'import, d'aquesta manera. Llavors intentarem assegurar que funcioni. D'acord? Vale, vinga, ho deixem aquí. Vinga, va, ho proveu.